Bàsicament que ells ens feien sentir que eren iguals que nosaltres. Vull dir, és que no hi ha més misteri, ¿vale? Però també, clar, hem de pensar també el moment històric. O sigui, nosaltres sortíem ple antifranquisme quan ells van arribar als barris, sortíem del Concili Vaticà II i ens van portar la teologia de l'alliberament. Vull dir que, clar, el context ja era aquest, ¿vale? Però realment ells arriben i com jo explico els papers, realment en un barri en el qual el nivell, bueno, de fet, gent com el Jaume Botey, que va ser el primer regidor d'educació de la ciutat, que va pujar escoles perquè no hi havia, o sigui, són la gent que van obrir escoles d'adults, vull dir que tot el tema educatiu a nivell cultural era baixíssim, no? De fet, ara podríem parlar també del nivell educatiu dels barris avui, però en uns barris amb un nivell cultural superbaix, clar, ells van arribar i eren uns intel·lectuals, realment eren uns intel·lectuals i de fet una de les coses que a la gent més jove, que eren la primera generació que accedia a la universitat, per exemple, com combinaven el treball intel·lectual amb el treball activista, saber que eren profes de la uni, que havien fet tesis doctorals, clar, per nosaltres, que estaven doncs, en uns casos mirant d'accedir a la universitat, en altres casos, doncs, gent que estava a primers cursos d'universitat, per nosaltres eren un mirall bestial, perquè era com, eren persones això, que podien estar a qualsevol lloc, que, bueno, com el cas del Xavi, no?, que s'anava al Salvador a fer classe i tornava, i el Jaume, que anava a l'Autònoma, tornava, però vivien amb nosaltres, estaven amb nosaltres, i el que ens feien sentir era que la paraula servei i la paraula comunitat no eren teories. Vull dir, això no és que ens fessin xapes ni ens expliquessin què era, ens ho explicaven a la pràctica, perquè tot el que fèiem ho fèiem junts, perquè generaven grups, perquè generaven iniciatives, perquè generaven comunitat, i llavors és aquest conjunt. En cap moment ens feien sentir petits, que és el que també ens passava, que venia gent d'altres barris sovint ajuda pobres, i els pobres érem nosaltres. I llavors, clar, quan nosaltres ens sentíem com que eren aquelles persones que algú venia a ajudar, clar, ens revoltaven sobretot això. O sigui, sobretot nosaltres, per exemple, no?, que estaven a l'institut, estaven a la universitat i que no ens volíem sentir reflectits en aquesta figura dels pobrets que s'havia d'ajudar. I llavors, clar, nosaltres fèiem rebuig en això, però les figures com això, com el Jaume, com el Xavi, en absolut, perquè ens feien sentir iguals, però bàsicament no era teoria, era pràctica de la comunitat. Bé, la realitat és que hi ha hagut un allunyament dels partits d'esquerres i dels moviments socials d'esquerres dels barris perifèrics i dels barris de classe obrera. Això és una realitat, sobretot quan vens d'haver viscut o que t'haguessin explicat una altra cosa ben diferent. O sigui, jo vaig fer la catequesi en uns locals parroquials que havien acollit manifestacions i grups i sindicats i reunions clandestines quan no es podien fer reunions, i jo això ho vaig aprendre a la catequesi. Clar, llavors, jo i tota la meva generació pugem amb una parròquia que, amb un cura rojo, amb una realitat de la meva parròquia i el meu barri, però tots els barris del costat passava exactament el mateix. O sigui, veníem d'una realitat d'una lluita antifranquista, d'un compromís de l'Església de base molt fort i d'una cosa que practicaven els cristians i cristianes compromesos, però també l'esquerra d'aquell moment, que li dèiem proletarització. O sigui, diguem-ne que per ser d'esquerres, molt d'esquerres, en els anys 70, molta gent el que feia era anar als barris a treballar, anar als barris a militar, o sigui,
estar als barris formava part del compromís d'esquerres. O sigui, era una medalla estar als barris en una època determinada. I venien, bueno, de fet a Can Serra van arribar, a Santa Coloma també, van arribar gent del País Basc, militants d'esquerres, que venien als barris a instal·lar-se perquè part de la lluita era estar allà, estar als barris. I d'aquella realitat avui, òbviament, les coses han canviat moltíssim. I el que jo em refereixo és que, bé, després de tot això, van venir els primers ajuntaments democràtics, després de tot això, la classe obrera i el discurs de classe obrera a poc a poc es va anar dissolent i, d'alguna manera, doncs, de la proletarització i el compromís d'esquerres, doncs, molt fort de gent que, encara que no fos d'origen obrer, volia estar allà i entenia que aquest era el subjecte revolucionari o el subjecte polític que calia acompanyar i que era l'important, a la classe medianització progressiva de tota l'esquerra. I això va passar, doncs, pels primers ajuntaments democràtics, que ja van pujar o van entrar a política persones que havien estat a la lluita veïnal o a la lluita obrera, i a partir d'aquí, doncs, a poc a poc, les esquerres, els partits d'esquerra es van, i els partits d'esquerra i els moviments socials d'esquerra es van anar elititzant. O sigui, és veritat, van accedir, igual que jo, moltíssima gent, van accedir fills de classe obrera que van accedir a la universitat, i d'alguna manera, doncs això, l'esquerra es va classe medianitzar, tant en la seva forma de viure, però sobretot de pensar. I això que ha suposat? Doncs ha suposat l'allunyament de determinats persones de partits i de determinats persones de moviments socials també, dels barris més obrers, i llavors aquesta no viuen allà, no estan allà, de manera que l'allunyament físic al final s'ha convertit en allunyament mental, cultural i emocional també. O sigui, realment ha arribat un moment en què fem discursos sobre la classe obrera o sobre si existeix o no existeix, però no estem allà. I llavors moltes realitats queden molt lluny, i per això també sovint ara als barris obrers, doncs, determinats discursos és que no s'identifiquen, o sigui, realment creuen que, bueno, és molt habitual dir és que estan en un altre món, és que no s'enteren, és que no saben com vivim, no? I és que la realitat és que és així, o sigui, que bueno, que molts esdeveniments, moltes reunions, moltes que han passat en els últims anys a Barcelona, per exemple, no han passat als barris, no han passat als barris més pobres de l'Hospitalet, de Santa Coloma, de Badalona. En aquests barris no han sorgit iniciatives polítiques importantíssimes, quan, per exemple, sempre es parla de que tot el tema educatiu de la immersió lingüística va sortir d'una demanda de pares i mares de Santa Coloma que volien, no? una cosa tan superimportant per Catalunya, que va sorgir, no? d'aquells barris. Doncs, bueno, les últimes iniciatives o campanyes o lluites importants no han sortit d'allà, perquè no hi ha ningú allà, lamentablement, o sigui, perquè hem anat abandonant aquells barris i la seva gent. Jo el que intento explicar una mica l'article és que quedem nosaltres, vull dir, que precisament una de les coses més importants que va fer, bueno, tota aquella església de base i tota la gent que totes les comunitats de base, va ser formar generacions de gent que va pujar amb unes revisions de vida, amb unes lectures de l'Evangeli, amb uns valors, i que això no ha desaparegut. Vull dir, tota aquesta gent són professionals que estan arreu, moltíssims a l'educació, moltíssimes en tot l'àmbit social. Vale? Està ple de gent que va créixer en aquelles comunitats, que va créixer aprenent tots aquests valors, amb aquests testimonis de vida, que vam créixer amb això. Estan per tot arreu, estem per tot arreu, encara que no, potser no visibilitzem d'una manera òbvia on som, ni perquè hi som ni on hem sortit, però estan per tot arreu. Vull dir, va ser una gran feina educativa, pedagògica. Quan es parla de l'ascensor social, té molt a veure amb això, i això es va fer amb el suport i l'acompanyament d'aquestes comunitats, sovint. Llavors, primer que queda això, ¿vale? Però a part d'això que vindria a ser el resultat 40 anys després, que és una de les coses importants, no? que han fet les comunitats de base,
I després és que continuen, vull dir que continua. El que passa és que cada vegada menys gent, cada vegada menys reconeguda, amb poc suport, amb poca visibilitat, però continuen. O sigui, les necessitats i els problemes són enormes i hi ha moltíssimes comunitats, moltíssimes germanes, moltíssimes parròquies que continuen fent molta feina. I jo et puc parlar que, bueno, doncs, al meu barri, als barris més propers, hi ha una realitat de dones marroquines que continuen fent classes d'alfabetització i projectes al local de la parròquia. Està ple de dones marroquines amb els mocadors, però estan al local de la parròquia. I quan, durant la pandèmia, per exemple, que es van formar les xarxes de suport mutu, els primers locals a disposició per repartir aliments van ser els de la parròquia. O sigui, en molts casos, doncs per exemple, en el meu barri, no, els voluntaris i les voluntàries de Càritas eren gent molt gran que en el primer moment de la pandèmia, clar, doncs, no podien fer els repartiments perquè estaven molt exposats al virus, però els locals es van a posar a disposició. O sigui que tot això continua passant. Una altra cosa és que, igual que abans, era una realitat molt majoritària, molt reconeguda i molt visible, ara tot això, doncs, passa desapercebut perquè aquests projectes o petits projectes d'església o de comunitats formen part de la xarxa molt més àmplia perquè hi ha moltes més entitats que tenen molts més projectes socials i els projectes parroquials o de comunitats són un més d'aquestes xarxes. Però que tot això continua passant i que se continua fent, vull dir, no és que va quedar, és que queda, és que continuen aquests projectes i les necessitats són enormes. El que passa és que, lamentablement, doncs, cada vegada són més petits, la gent que els porta s'ha doncs, fet gran i no són visibles i jo crec que no tenen prou suport, però tot això no és que hagi desaparegut. El que sí, doncs notem és que d'alguna manera tenim por que quan la gent que porta aquests projectes doncs hagi de jubilar o hagi de marxar, doncs el neguit és què passarà, què passarà, qui el substituirà, qui vindrà, perquè sí que tenim una mica la sensació de que se'ns estan portant a la gent fora del barri, se la porten quan va fent-se gran, però que no hi ha renovació i que no hi ha noves veus i que no hi ha nous projectes, no? que siguin visibles i que siguin forts i que tinguin recursos, però que tota aquesta feina, clar que hi és. El que passa és que tenim la sensació que cada vegada s'està fent més petita i és el que no volem, que desaparegui, no? Però encara hi ha moltíssims projectes a parròquies i comunitats.